Per respondre té la paraula la consellera de Cultura, com vulgui. Moltes gràcies, senyor president. Senyor diputat, li agraeixo moltíssim aquesta interpel·lació que ens fa el govern sobre una qüestió que és del nostre màxim interès. Vostè ara adduïa que potser no ha estat el focus de les polítiques del Departament de Cultura en els darrers anys, però començo aquesta resposta dient que jo ja com a diputada vaig rebre els professionals dels arxius aquí abans d'accedir a la conselleria, justament perquè em feien aquesta reivindicació, i des del meu accés a la Conselleria de Cultura ja hi ha hagut unes trobades formals, algunes de les quals fins i tot també amb el president de la Generalitat de Catalunya, i ja s'està posant fil a l'agulla. Per tant, començo dient-li que aquesta preocupació que vostè tenia per si no havia estat un dels centres d'interès de les polítiques del Departament, en aquests moments ja té una atenció prioritària del Departament de Cultura. I a més, agraeixo que la interpel·lació em permeti fer i oferir una imatge de conjunt, una fotografia completa de quina és la situació del sistema d'arxius de Catalunya, i estic segura que no ens costarà negociar i acordar la moció subsegüent que el seu grup vulgui sotmetre a l'aprovació del ple. Miri, començo perquè ha fet en diverses ocasions en el seu discurs, m'he anotat aquí, ha fet èmfasi en la necessitat de col·laboració i ha esmentat específicament la col·laboració i la importància de la col·laboració amb les diputacions, i ho ha fet en diverses ocasions en el seu discurs. Doncs, sens dubte, vostè és coneixedor de l'ordre del 31 de gener 14/2019 de Cultura, per la qual es crea el Consell de la Mancomunitat Cultural, del qual justament vam fer la presentació pública aquest mateix dilluns, dia 4 de març, i que coordina les accions en matèria de cultura del govern i de totes 4 diputacions. No m'ho vull estendre ara aquí amb aquest principi d'eficàcia i d'aprofitament de recursos que hi ha, sens dubte, darrere d'aquest òrgan de cooperació, perquè considero que la seva creació és de prou rellevància com per poder-hi dedicar, i espero que puguem fer una sessió monogràfica en seu parlamentària. Però no volia deixar d'aprofitar la coincidència en el temps d'aquesta seva interpel·lació i de la presentació justament l'altre dia d'aquest Consell de la Mancomunitat Cultural per posar de manifest que una vegada més una mostra de la preocupació d'aquest govern en relació al bon funcionament de la coordinació del sistema d'arxius de Catalunya passa precisament per aquest acord, perquè entenem que la xarxa d'arxius comarcals, que vostè també ha esmentat, és justament una de les columnes d'aquest sistema d'arxius de Catalunya. I això sí que funciona de manera mancomunada amb les diputacions. Per tant, la coordinació efectiva que a través d'aquest Consell de la Mancomunitat Cultural hem establert permetrà precisament que una de les funcions d'aquest Consell sigui la gestió i la vetlla per tota la xarxa d'arxius comarcals. Però no ens confonguem, perquè vostè ja feia la foto una mica més àmplia i m'ha dit que després en la segona part encara aprofundiria una mica més. Estem d'acord que a diferència d'altres àmbits de la cultura que difonen o tenen plataformes de difusió que són més visibles i més notòries als ulls del gran públic, la naturalesa més discreta, més silenciosa dels arxius fa que moltes vegades puguin passar desapercebuts i bona part de la ciutadania potser desconegui el paper fonamental que fan aquests equipaments a l'hora de conservar, de protegir i de difondre correctament la documentació de tota mena. Vostè feia esment justament a la documentació de tota mena que s'ha generat històricament, però també a la que s'està generant avui en dia, els arxius històrics i patrimonials i la gestió administrativa del nostre dia a dia.
De fet, si això ho traduïm amb números, amb xifres, el lloc que ocuparia aquest patrimoni documental català, almenys en l'última enquesta que disposem del Gabinet Tècnic del Departament de Cultura, són gairebé 330 arxius, entre públics i privats, més d'1 milió de metres lineals de documents, una superfície d'arxius de més de 250.000 metres quadrats, més de 1.200 treballadors, 680.000 usuaris que consulten 2,5 milions de documents anualment i unes 375.000 persones que participen en les activitats de difusió que hi estan relacionades. Per tant, quan parlem del sistema d'arxius, efectivament, ens referim a tots els que, segons la llei 10 del 2001, en formen part i que inclouen arxius de naturalesa i de titularitat, vostè ho sap, molt diversa, des dels arxius de la Generalitat, naturalment amb el seu arxiu de capçalera al capdavant, l'Arxiu Nacional de Catalunya, i també els que conformen aquesta xarxa d'arxius comarcals, fins també als arxius universitaris, diocesans o capitulars, o fins i tot els arxius de les diputacions provincials. Jo, però, em centraré ara, perquè vostè també ho ha plantejat, en la xarxa d'arxius comarcals, que són aquests als quals tenim una competència directa com a Generalitat. Fixi's que parlem de xarxa, i quan parlo de xarxa jo crec que ens estem referint, i també ho fem servir, vostè ha parlat també dels museus, a establir una xarxa territorial del país i per tant que tant els museus com els arxius funcionin de manera reticulada, de manera enxarxada. I això per dues raons, sobretot perquè obeeix al principi d'eficiència i permet coordinar aquests esforços i prestar serveis de manera mancomunada, però sobretot de cohesió territorial i, per tant, de concepció veritablement nacional de la xarxa. Quan vaig arreu del país per fer actes, tant en museus com en arxius, m'agrada explicar aquesta visió del panorama museístic i arxivístic del país, que és unitària. És a dir, que m'agrada que estiguem completant ara una xarxa d'arxius comarcals que va ser gestada i impulsada, que és d'arrel republicana, perquè es va iniciar en temps del primer conseller de Cultura de la Generalitat contemporània, Ventura Gassol, segons la qual a Catalunya hi hauria un sol gran museu i un sol gran arxiu, i que tots i cadascun dels museus i els arxius locals o comarcals funcionarien com a sales, com a espais derivats d'aquest gran equipament, d'aquests grans equipaments de país. Aquesta inspiració republicana de la xarxa d'arxius comarcal va començar-se l'any 32 i l'objectiu era tenir un arxiu a cada capital de comarca. Aquest dissabte passat, per exemple, vaig ser a Pont de Suert, la diputada Gallardo m'hi acompanyava, i vaig tenir el goig de poder anunciar justament la propera creació de l'Arxiu Comarcal de l'Alta Ribagorça, que si es compleixen les previsions estarà acabat el 2021. Ja vam aprovar, com a govern, en l'últim executiu de l'any passat, la creació de l'Arxiu Comarcal de les Garrigues a les Borges Blanques, amb el compromís ja adquirit de crear aquest arxiu de l'Alta Ribagorça. I amb aquests dos culminem justament aquesta xarxa d'arxius comarcals que va iniciar-se ara fa 90 anys. Segurament ens quedarà estudiar què passa per completar aquesta xarxa d'arxius amb la nova comarca del Moianès, que legalment es va constituir el 2015 i que actualment tenim les seves necessitats cobertes, tot i que caldrà tenir-ho present en el futur. Però ens faltarà també que l'Estat compleixi amb l'obligació que té per llei de construir l'Arxiu Comarcal del Barcelonès, que mentrestant naturalment és l'Arxiu Nacional qui fa aquestes funcions, ja que no disposem d'aquest equipament. De la mateixa manera que succeeix amb les xarxes territorials de museus, la nostra concepció dels arxius comarcals d'arreu del país, justament perquè els articulem en forma de xarxa, ha de tenir aquesta concepció cohesionada i nacional i coherent. Però parlar de xarxa, m'ha agradat molt que vostè fes esment de justament les problemàtiques que tenen avui en dia els arxivers, justament derivats de la gran quantitat de documentació que digitalment es genera avui en dia i que necessita i requereix d'aquesta articulació administrativa que es genera a la xarxa. Tenim molt bona salut digital i esperem que encara puguem tenir-la millor.
Si vostè busca en el cercador del Departament de Cultura els arxius en línia, veurà la intensa tasca de digitalització que s'estan duent a terme en l'àmbit d'arxius, de manera que qualsevol ciutadà, des de casa seva, fent d'usuari remot dels arxius de Catalunya, pugui consultar directament aquells arxius que estan digitalitzats o bé localitzi ràpidament a l'indret on ho estan. Per tant, complint també amb aquestes necessitats del nostre temps, estem intentant donar sortida tant d'una banda a la vertebració d'un projecte d'arxius nacional, que és la xarxa d'arxius comarcals, com per altra banda assumim els reptes i les necessitats administratives que es deriven dels arxius digitals, que naturalment són imprescindibles en el nostre dia a dia. Espero a la seva propera intervenció per fer-li la foto una mica més completa i poder parlar també del paper fonamental que juga, tot i que ho he esmentat ara, l'Arxiu Nacional de Catalunya com a arxiu de capçalera i la reestructuració que dins del Departament de Catalunya, que estem a punt, del Departament de Cultura de la Generalitat, estem a punt de fer una reestructuració del departament on s'atendran aquestes necessitats pel que fa a la coordinació del sistema d'arxius. Gràcies, consellera.